muchas actividades para los niños y bueno, pasan un buen rato, la verdad es que sí. Lo malo es la calor, pero muy bien. Porque los niños disfrutan un montón y los abuelos más. Está molt bé per incentivar l'esport entre els nanos. Ara l'únic que faltaria una mica d'inversió en instal·lacions esportives, però ells estan supercontents. Bien, muy bien, muy entretenido, divertido. Genial, un día genial para los peques. Muy bien, bastante bien, muy bonitas, muy, bastante de acuerdo, muy bien. Hem arribat, hem estat allà a les grades sentats, escoltant tots els nens com pujaven a dalt, amb les seves medalles, i després hem baixat aquí i tot molt divertit, totes les cues, però molt bé.